Amb l'estiu, els mosquits i les mosques comencen a emprenyar tothom. Ara, al Delta de l'Ebre, s'estan fent tractaments contra les larves del mosquit als arrossars propers als nuclis urbans, concretament a 7 municipis del Baix Ebre i el Montsià. Amb aquests treballs es pretén atacar el punt d'inici de naixement i creixement dels mosquits. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimarts 26 de juny. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Joan Sabater serà el nou subdelegat del govern espanyol a Tarragona. L'exalcalde de Tortosa substituirà a Jordi Sierra, tornant així a primera fila de la política. Inaugurada la piscina de Cervera del Maestre, que ha estat finançada amb 100.000 euros de la Diputació de Castelló, un acte en el qual han participat tant l'alcalde de la localitat com el president de l'ens provincial. Tortosa continua al costat del col·lectiu LGTBI. El municipi, novament, celebrarà l'orgull i per al pròxim mes de setembre es posarà en marxa el seu Servei d'Atenció Jurídica i Psicològica Integral. Els aficionats del Castelló a la comarca dels Ports estan d'enhorabona. L'equip orellut ha aconseguit el pas a la segona divisió B. Un emocionant partit que posa fi a la promoció d'ascens. Aquest dilluns han començat els tractaments contra el mosquit als arrossars propers als nuclis urbans del Delta de l'Ebre. Els treballs abasten un total de 2.100 hectàrees repartits en 7 municipis del Baix Ebre i el Montsià. Els tractaments consisteixen a atacar els focus on creixen les larves del mosquit amb un producte d'origen biològic i respectuós amb el medi ambient. Un dels principals inconvenients de viure o visitar el Delta de l'Ebre són les picades dels mosquits. Per això, des de fa 20 anys, es fan tractaments per eliminar les larves d'aquest insecte a les zones humides properes als nuclis de població. Aquest dilluns, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, el COPATE, ha començat la campanya del 2018, que seguirà fins al mes d'agost. El primer dels tractaments s'ha iniciat a l'Hemidelta Esquerre, on estan les poblacions de l'Ampolla, Tamarles, l'Aldea, Deltebre i el nucli de Riumar. Després seguirà l'Hemidelta Dret, a les zones properes a Sant Jaume d'Enveja, els Muntells, Amposta, els Eucaliptus, Poble Nou i Sant Carles de la Ràpita. Entenem que aquests tractaments són importants per a l'ecosistema natural, però sobretot també són importants per a la salut de les persones i per a l'economia del territori, tot i que no hem de perdre de vista de que estem al Delta i de que una de les riqueses del Delta, com a un dels espais mediambientals més importants d'Europa, precisament és la fauna i la flora, i per tant són danys col·laterals que el que es busca des de les institucions és controlar-los per a minimitzar els efectes alguns negatius. En total són 2.100 hectàrees d'arrossars. També s'actua en les zones urbanes, ja que la larva del mosquit creix en petites acumulacions d'aigua o en desaigües. En funció de la climatologia, aquest primer tractament pot variar, però es preveu que duri tota la setmana. A la campanya de l'any passat es van fer un total de 471 tractaments, el 98% dels quals fent servir mitjans aeris. Per eliminar la larva del mosquit s'utilitza un insecticida anomenat Vectovac, que és innocu per les persones i respectuós amb el medi ambient. Davant l'arribada de l'estiu i la proliferació d'espècies com el mosquit o la mosca negra, hem volgut conèixer com podem evitar que ens piquen. De la mà del farmacèutic Pere Segarra els presentem diferents mètodes per a tots els públics i en diferents formats, tant per evitar les picades com per a curar-les. La veritat és que podem trobar una diversitat de productes important i simplement cal saber el que necessitem en cada cas. En primer lloc, tindríem el que són uns repel·lents d'alta potència, com comentàvem, per a països en un elevat risc de picades i també de transmissió de malalties, que són los esprais de permetrines. Si us fixeu aquí dins, porta com uns recanvis i venen impregnats d'uns olis essencials. I en aquest cas, qui té l'efecte de repel·lent és l'oli essencial, en aquest cas, de citronela. Hi ha diferents graus de reaccions al·lèrgiques i tu et refereixes a aquestes inflamacions que són edematoses. I després també tenim diferents tipus de cremes antihistamíniques que tenen sempre el mateix efecte, per a unes picades, diguéssim, de reacció normal. Diferents compostos químics, però sempre tots ordenats en la seva composició i en la seva quantitat. Llavors aquí veiem, efectivament, la citronela, aquí està el seu derivat citronelol, que està una miqueta a la part avançada de la llista. Això li dona un aroma i això li dona
doncs una part del producte també agradable i reconeixible com a tal. Sí que té un efecte, però sempre s'ha de combinar en altres productes. L'exalcalde de Tortosa, Joan Sabaté i Borràs, serà el nou subdelegat del govern espanyol a Tarragona. La delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera, li ha comunicat la seva designació aquest dilluns al matí. Sabaté, que és president de l'agrupació local del PSC de Tortosa i membre del Consell Nacional del PSC, retornarà a la primera línia de política en substitució de Jordi Sierra. Aquest mateix matí, Joan Sabaté ha rebut la notícia del seu nomenament com a subdelegat del govern espanyol a Tarragona. També s'ha acomiadat de l'Institut Cristòfol Despuig de Tortosa, on és professor. Demà es publicarà al BOE la seva designació i s'incorporarà immediatament a la seva nova feina. Qui va ser alcalde de Tortosa pel PSC entre 1999 i 2007 emprenarà una nova etapa dins de l'estructura del govern de Pedro Sánchez, a qui Sabaté va donar suport en les primàries del PSOE. No repte en un moment en què hi ha un govern que té un compromís clarament de regeneració, de canvi polític en sentit positiu, de millora del conjunt de l'administració i de les polítiques, sobretot de cara als sectors més dèbils de la societat, i poder col·laborar modestament des de l'administració provincial és un repte que realment m'agrada i quasi diria que m'apassiona. Joan Sabaté es converteix en el primer ebrenc en ocupar el càrrec de subdelegat del govern a la demarcació, la figura que abans corresponia al del governador civil. Ha substituït el popular Jordi Sierra, que gairebé no ha tingut aparicions a les Terres de l'Ebre, una situació que Sabaté aspira a revertir. I m'agradaria poder demostrar que quan hi ha bon govern a Madrid les coses se fan molt millor per a les Terres de l'Ebre, com es va veure amb els governs del senyor Rodríguez Zapatero, i estic segur que amb el govern del president Sánchez serà exactament igual. Aquest llicenciat en Geografia i Història de 60 anys és un dels principals representants de la corrent més constitucionalista del PSC. Ha estat regidor de l'Ajuntament de Tortosa, alcalde, diputat al Parlament i senador en tres etapes diferents. També és el president de l'agrupació local del PSC a la capital del Baix Ebre i membre del Consell Nacional del Partit dels Socialistes. Durant el Congrés sobre la mediació no va passar desapercebuda la darrera polèmica judicial. La decisió de l'Audiència Provincial de Navarra de posar en llibertat provisional sota fiança els membres de la manada condemnats en primera instància per una agressió sexual en grup a una noia fa 2 anys. La decisió ha tornat a aixecar molta indignació social arreu de l'Estat. El president del Col·legi d'Advocats de Tortosa, però, recorda que és habitual decretar llibertat quan s'han complert 2 anys de presó provisional i s'ha recorregut una sentència. Tot i així, apunta que s'hauria pogut tenir en compte l'estat d'alarma social que ha aprovat aquest cas. Per tant, la falta de fermesa en la sentència provoca que es pugui donar aquesta situació. La privació de llibertat, la presó condicional, té una durada màxima de 2 anys. També, sí que és cert que se podria preveure una altra alternativa, és a dir, el jutjat, o en aquest cas l'audiència, hagués pogut, per raons, per exemple, de l'arma social, pues acordar una pròrroga. L'audiència provincial no ho ha estimat així, bueno, doncs finalment sembla ser que els deixaran en llibertat. Cervera del Maestre inaugura la seva nova piscina rehabilitada. Aquesta actuació ha estat finançada íntegrament per la Diputació de Castelló amb 100.000 euros com a part del seu treball per millorar la qualitat de vida i els serveis dels veïns dels pobles i optimitzar les seues oportunitats de futur als municipis. L'alcalde de Cervera del Maestre, Adolf Sant Martí, va agrair la col·laboració del president de la Diputació amb unes sinceres paraules davant la corporació municipal i veïns del municipi que es van congregar per assistir a la inauguració. En definitiva, de veres, Javier, agrair-te la teua consideració per a este municipi, per la meva persona, perquè t'ho vaig demanar com un favor, de dir, necessitàvem un recolzament excepcional, econòmicament parlant, i el vaig tindre. Per tant, això és d'agrair. El president de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, ha assegurat que la Diputació arriba a tots els racons de la província i escolta a tots els alcaldes i municipis per a millorar aquestes oportunitats i que els pobles tinguin un futur millor. El intentar generar oportunitats als pobles menuts i fer que allò que tenen els dels pobles grans se paregui cada vegada més a el que tenen els dels pobles menuts és una obsessió nostra. És una obsessió de la Diputació, perquè entenc que això és la millor manera en la que podem contribuir a que la gent decidís que lliure i voluntàriament on vol viure i que pugui triar viure a un poble menut
sabent que som uns quants els que estem treballant per a que les seues oportunitats siguin paregudes a un lloc gran. Soc molt conscient que al final si volem mantenir este paisatge, este patrimoni que tenim ací darrere, esta cultura, les tradicions, les festes, la gastronomia, tot això només es pot mantenir si ací viu gent. L'alcalde de la població, Adolf Sant Martí, va recordar que al mes de setembre es realitzaran les obres dels vestidors de la piscina, quedant així finalitzada la rehabilitació completa de la mateixa. L'equip de govern d'Amposta va imposar la seva majoria al plenari per tirar endavant la internalització dels treballadors a la piscina. És el primer pas per municipalitzar aquest equipament, ara gestionat per una empresa privada. Els grups de l'oposició van criticar l'operació perquè diuen que no se'ls ha informat bé del procés o que els treballadors no tenen assegurat el seu lloc de feina. El ple d'Amposta va donar la primera passa per municipalitzar la piscina després d'anys de gestió privada i també de problemes tècnics i de personal. Els vots del govern d'Esquerra van aprovar la modificació pressupostària per assumir la plantilla com a personal de l'Ajuntament. Més endavant, es constituirà una empresa pública. Pensem que l'important és que al final acabarà sortint bé i que els treballadors acabaran millorant la seva situació laboral. És evident que els treballadors no seran funcionaris ni tindran el mateix sistema que tenen els treballadors públics que han accedit en una convocatòria pública, però sí que és cert que tenen garantitzada la seva continuïtat a l'Ajuntament. Una qüestió que els grups de l'oposició van criticar perquè, diuen, l'equip de govern no els ha informat ni a ells ni als treballadors sobre la nova situació laboral. Nosaltres no qüestionem el fet de que es vulgui internalitzar el servei, però sí de la manera en què s'ha fet. Es preocupen especialment aquests treballadors que ara mateix no tenen cap tipus d'informació, per molt que l'alcalde hagi dit que han estat plenament informats. No és veritat, només s'ha fet una reunió informativa i cada vegada se'ls ha dit una cosa diferent. El ple va aprovar per unanimitat les mocions presentades a instàncies de la plataforma AP7 gratuïta ja, per rebutjar les noves rotondes de la Nacional 340 i per exigir que l'alliberament de les autopistes no s'acabi pagant amb la fórmula de la vinyeta. Per unanimitat també, el ple d'Amposta es va mostrar en contra de l'alliberament provisional sota fiança dels membres de la manada. Tortosa tornarà a penjar la bandera de l'arquiris al balcó de l'Ajuntament. En aquesta ocasió, per doble motiu, d'una banda, celebrar el Dia de l'Orgull LGTBI i de l'altra, que a partir del pròxim mes de setembre es posarà en marxa el seu servei d'atenció integral. S'ubicarà a l'edifici del carrer Montcada 27, on ja hi ha d'altres equipaments municipals, i serà un espai d'assessorament, d'acompanyament i de denúncia. Al capdavant hi haurà una professional de la psicologia. Tortosa tindrà servei d'atenció integral propi per al col·lectiu LGTBI i està previst cobre portes al setembre, un espai que s'ubicarà a l'edifici del Montcada 27 i oferirà des d'assessorament jurídic acompanyament psicològic. D'altra banda, el Pla Local de Polítiques LGTBI, que veurà la llum en els pròxims mesos, ja ha començat a caminar amb iniciatives com el Pla Pilot de l'Institut Escola Daniel Mangraner de Jesús. Aquest ha conclòs amb un problema destacat de visibilitat. El psicòleg serà qui farà la recepció i si hi ha un problema amb ensenyament se posarà en contacte amb ensenyament i a partir del SAI s'activaran tots els recursos que hi ha disponibles i que abarquen a tots els altres departaments de la Generalitat també. La consulta és de caire jurídic, és de caire psicològic. Moltes vegades també les persones o l'experiència ens diu que el que busquen és un acompanyament. Per això també han signat un conveni amb el Col·legi d'Advocats. D'altra banda, Tortosa tornarà a penjar la bandera de l'arc iris a l'Ajuntament. Aquest serà el segon cop, després del Dia Internacional contra l'LGTBI-fòbia. Cal fer evidents les realitats que tenim al nostre municipi, no amagar-me'n, al contrari, sinó fer-les evidents i sobretot donar respostes a tota aquella gent que ho pugui necessitar per la seva condició. Aquest dimecres mateix, a les 7 de la tarda i a l'Ajuntament, ja tindrà lloc la conferència de Ferran Tortajada. Un dia després, dijous 28 de juny, a la tarda, la llotja del parc acollirà la lectura de poemes de l'LGTB Ebre. L'Orgull culminarà aquest dissabte 30 a Gandesa, que serà seu central dels actes territorials. La Mancomunitat Comarcal Els Ports continua en la seva iniciativa Coneix els Ports, Coneix els nostres pobles, un projecte tant per a turistes com per a locals per descobrir els recursos turístics que tenen els pobles de la comarca. En aquest cas, part de la trobada ha tingut lloc a Cintorres, amb inici a l'estàtua del Faixero i passant a visitar posteriorment el Museu Etnològic La Fàbrica,
on es conserven elements de la vida al camp i de la fabricació de faixes molt importants a Cintorres. També un altre punt destacat, l'ermita del Sant Lluís amb les rellevants pintures al fresc, el Palau dels Sant Joans amb el Museu de Dinosaures o l'església Sant Pere Apòstol i la Creu Gòtica. L'alcalde de Cintorres i també president de la Mancomunitat lamenta que no estiga comptant amb gran presència de veïns la iniciativa i els anima a participar a les properes jornades. Sempre estem dient que la despoblació és és el gran problema que tenim. Si bé els recursos turístics, avui és l'economia de la comarca, turisme és un dels recursos més importants que tenim, pues jo penso que la gent mateixa de la comarca tindríem que conèixer la nostra comarca, perquè hi ha moltes vegades diem, és que venen de fora, veurem-nos, o no venen de fora. Si la gent mateixa de la comarca, estic dient que segur que el 90% d'habitants de la comarca no coneixem la nostra comarca, pues difícilment podem vendre que la nostra comarca és interessant, i és interessantíssima. I a la vesprada era el torn de Villores. La jornada coneix els ports, coneix els nostres pobles, posava punt i final amb aquest municipi. En aquest cas, l'activitat ha constat de visita guiada pel poble, però també de tallers pràctics d'alguns elements tradicionals del poble, com les atxes d'espígol o les espardenyes. Visita a l'església, a la plaça de la Bassa, a les Eres o a les Ermites. Tot això s'ha pogut fer durant la cita a Villores amb la iniciativa Conèixer els ports, conèixer els nostres pobles. Però a més, s'ha fet mostra d'una tradició centenària del poble que s'havia perdut i ara s'està recuperant, les atxes d'espígol. La nit dels Reis, també el costum de les atxes era un costum molt bonic i molt sentit i la gent ho feia i nosaltres ho vam recuperar per això uns 25 anys no arriben. I poquet a poquet vam anar fent colletes de xiquets que la nit de Reis, el dia de Reis venien collent l'espígol. Per la tarda fèiem les atxes i després sortíem pel poble i cremaven les atxes i en això fèiem la festa. I del més antic al més recent, ja que durant la trobada s'ha presentat també un dels recursos turístics més novedosos de la localitat, el projecte Api Villores. La idea és poder descobrir el món de l'apicultura amb experiències i tallers diversos, al mateix temps que es coneix Villores. Fem un recorregut pel poble, senderista, arribem allà al lloc on tenim les abelles, fem l'activitat, és com convertir-te en apicultor per un dia, ens fiquem els trajes d'apicultors, fem l'experiència, fem el treball com si farem apicultors i després tornem a baixar al poble, fem un petit recorregut pel poble perquè la gent conegui el municipi, que és un municipi molt bonic, i després, depèn de l'època de l'any, podem fer algun taller didàctic o inclús també, ara per exemple, estem en temporada de poder tallar la mel. Després de les dues jornades que s'han realitzat a la comarca dels Ports en el marc d'aquesta iniciativa de la Mancomunitat, ara es fa una parada fins la tardor. Móra la Nova comptarà amb un punt d'informació turística en els propers mesos. És un dels projectes que forma part del FEDER de la Ribera d'Ebre, on diversos ajuntaments fan accions per potenciar el turisme. El projecte serà amb una inversió de 46.000 euros i també comptarà amb un espai d'agrobotiga. L'oficina ha de servir per donar cabuda a totes les ofertes turístiques de la comarca i des de l'Ajuntament es demana unitat d'acció a la Ribera d'Ebre. És una segona fase, no? Una vegada vist el potencial que té aquesta caseta d'informació turística, home, pensem que al final som tot u, la comarca és tot u, no? Som una sèrie de pobles, tampoc no hi ha cap poble, bueno, Miravet és una excepció, no? Potser que té un potencial turístic per si sol, no? Però la resta de la pobles de la comarca, pues, cada poble té la seva peculiaritat, la seva petita, el seu potencial turístic, però tots posats en comú pensem que sí que tenim un potencial turístic més gran. Llavors pensem que si és un punt de distribució de turisme per la comarca un punt d'informació, doncs, ho poden aprofitar altres pobles i amb això no ens tanquem i aquí el Consell Comarcal hauria de fer un pas. No? El Consell Comarcal ja aposta pel punt d'informació Miravet, ja ha fet una aposta i pensem que en un futur també hauríem de jugar aquí, no? Perquè podem donar informació de Flix, d'Escó, de Ribarroja, de molts llocs, passa moltíssima gent i clar, i per què no podem distribuir informació turística d'altres pobles? No seria cap problema. L'Institut de l'Ebre ja està de vacances i fins al 14 de setembre no torna a obrir les portes als seus alumnes. Mentrestant, però, hem pogut veure un dels simulacres que permet millorar el rendiment dels estudiants que cursen cicles formatius de sanitat. En aquesta visita també hem pogut saber on serà el pròxim simulacre d'alta magnitud que fan fora del centre un cop l'any.
Tot això va començar fa 3 anys. El primer a Vítem, l'any passat a Horta de Sant Joan, el del 2018 a Amposta, i el següent serà... Ho hem fet a la Terra Alta, ho hem fet al Baix Ebre, ho hem fet al Montsià, i molt probable que sí que puc adelantar és que anirem a la Ribera d'Ebre. I aquí, a lo millor, tenim, no sé, alguna nuclear o alguna empresa petroquímica que pugui ser interessant. Aquests simulacres es duen a terme dins dels cicles formatius de sanitat que compten amb més d'un 50% de part pràctica. Tècnic en emergències sanitàries, cures auxiliars d'infermeria, farmàcia i parafarmàcia, i els dos superiors que tenim són laboratori de diagnòstic clínic i dietètica. Ells el que fan és valorar la víctima. Vale? Valoren juntament en altre equip mèdic, en altre equip sanitari, valoren la víctima. Quan veuen que la víctima és estable, llavors la treuen per a fer les altres cures que s'hagin de fer a l'hospital o inclús fora del cotxe. EGAR Ambulàncies és clau en la posada en escena d'aquests simulacres. Aporten les ambulàncies i personal qualificat. La gent que estan treballant aquí, per exemple, el que se'ls nota des del primer dia és que tenen unes ganes de treballar aquí que ja són vocacionals, i això és molt emplenador, de veritat. L'Institut de l'Ebre compta amb 27 cicles formatius. El pròxim curs arranca el 14 de setembre. Aprofitant el cap de setmana de Sant Joan, les localitats de Beseit, Vall de Roures i Queretes han acollit la 6a edició de la Quema d'Artistes, la festa de la poesia, la música i la gastronomia. Poetes d'arreu d'Espanya s'han reunit al Matarranya per fer lectures, tallers, mostrar els seus treballs i compartir un espai d'intercanvi creatiu obert al públic en general. La Quema d'Artistes és una proposta arriscada que sembla que a poc va quallant a la comarca. Durant l'any es treballa la poesia a les escoles i el colofó final és un cap de setmana molt intens on a la paraula s'hi afegeix l'art plàstic, la música i les representacions escèniques de gran qualitat. Yo creo que hemos hecho un trabajo, una labor con la zona, sobre todo con los niños y con los profesores. Creo que también están acostumbrados a que ya haya un concierto, pero por ejemplo el recital era una cosa nueva y bueno, ha respondido muy bien la gente. Entonces ese doble trabajo con la gente de la zona y también con los poetas de todos los lugares del estado que van viniendo, pues parece que ya da sus frutos y ya se consolida. Un dels punts forts de l'edició d'enguany va ser un recital, on el Premi Nacional de Poesia Juan Carlos Mestre va defensar amb els seus versos i música la importància de la poesia com a eina per comprendre el món. La poesia, frente al contexto actual, yo creo que está del lado de donde ha estado siempre, del lado de los débiles y los descontentos, que son las personas que en este mundo hacen la vida más bella. Y creo que lo que tiene que decir o hacer la palabra es la de ofrecer un grado de delicada pero radical resistencia a la soberbia obstinación del poder para mentir. La poesía es la palabra y la alianza natural con alguna de las múltiples formas de la verdad. Pel que fa a la música, l'actuació estrella va ser la del grup de Pedro, que va tindre lloc a Beseit. La restauració de les pintures rupestres de Morella la Vella compta ara amb les actuacions a la Cova del Roure. Al juliol els treballs ja estaran acabats i perquè tots aquells interessats que vulguen veure com ha estat el treball de recuperació de les pintures, els tècnics i restauradors de l'IVACOR, l'Institut Valencià de Restauració i Conservació, han proposat a l'Ajuntament de Morella fer una jornada de portes obertes que serà demà dimecres. No, creiem que és molt bona idea, no, que la gent pugui veure una miqueta com avancen aquests treballs de restauració. Entonces, això, tota la persona que estigui interessada se pot apuntar a l'oficina de turisme. I després, el cap de setmana, el 30 de juny i 1 de juliol, a part de la visita normal de Morella a la Vella, també se podrà visitar aquesta cova del Roure i se podran veure pues, això, els treballs que s'estan fent. Això també la gent que vulgui pues, se apunta a l'oficina de turisme i així se podran organitzar els grups per fer les visites. Sant Joan s'ha celebrat a tots els municipis, però n'hi ha dos que han fet més celebració que els altres. Un d'ells és el Lligallòs, un municipi on celebren Sant Joan Bautista amb diverses activitats. Enguany, a més, la festa arribava amb novetats respecte al pregoner. Com cada any durant els dies de Sant Joan comencen les festes majors als Lligallòs. Sempre comencen amb l'oferena del patró, a Sant Joan Bautista, i donen els aliments que es recapten a entitats benèfiques i participen diverses entitats del municipi. I són uns aliments que després se'n van a entitats de beneficència
com ara Càritas i bueno, pues tot això, per a després pues, repartir-ho en famílies necessitades. La jornada de dissabte va continuar amb el ball de nit i la presentació de les pubilles. També el pregó de festes, que enguany va arribar, amb moltes novetats. Pues en aquest cas, enguany hem considerat, tant a Camarles com a Lligallos, de que els pregoners, pues, perquè no les associacions també, ja que l'associació és diguem una part molt important del teixit social del municipi. Les festes s'allargaran fins al 30 de juliol. El Club Deportivo Castelló ha sortit de l'infern. Després de 7 temporades a la tercera divisió del futbol espanyol, l'equip orellut ha certificat aquest diumenge el seu ascens a la segona divisió B, superant l'eliminatòria que l'ha enfrontat al Portugalete. Aquest ha sigut un ascens llargament perseguit pel conjunt de la capital de la Plana. Després de passar moltes decepcions en anteriors temporades, per fi s'ha aconseguit aquest ascens que ha portat la festa i l'alegria a tota l'afició. La veritat que molt emocionat. Crec que vaig vindre així en 2014. La segona va! He tardat 4 anys a aconseguir-ho, però tant jo com tots els companys mos ho mereixem. No? Hem passat un any molt dur i crec que això és la culminació d'una gran temporada. El Castelló del rècord d'abonaments ha aconseguit l'ascens davant de les més de 15.000 persones que han rebut a l'equip i ha omplert l'estadi municipal de Castalia. El jugador de la Pedrera, David Colomer, ha sigut l'heroi improbable al marcar el gol que ha certificat l'ascens. La hòstia, tio, marcar i donar el gol de l'ascens és una locura, tio. Tant de persones per això és un honor, tio. La gesta de l'ascens no ha sigut senzilla. Per aconseguir-ho, el Castelló ha tingut que superar l'equip càntabre del Tropezón de Thanos, el Sant Andreu de Barcelona i, finalment, el Portugalete. En tot moment, l'equip orellut ha estat acompanyat de la seva magnífica afició. Tinc ganes de celebrar-ho, ja van. No, hem sofrit molts anys i, per fi, ja toca cara i, la veritat, que molt contents. El xiulit final de l'àrbitre va provocar l'eufòria dels aficionats que van invadir el camp per a compartir l'alegria amb els jugadors i el cos tècnic. Ara el Club Deportivo Castellón està de festa, però el treball per a competir amb garanties a la segona divisió B comença ja mateix. L'àrea ciclista de Vinallop va ser l'escenari de la 6ª prova de la Copa Catalana de Ciclisme Infantil de Carretera. La jornada va començar amb els participants de categoria prebenjamí, seguits pels principiants i alevins. Els infantils van ser els últims en sortir per completar 16 voltes del recorregut. La prova de Vinallop va comptar amb 85 participants, una xifra amb la qual els organitzadors es van mostrar molt satisfets. Els joves ciclistes provenien d'arreu Catalunya i el País Valencià per completar la 6ª de les 16 proves del calendari de la Copa Catalana. En infantil femení va guanyar Estefania Jiménez creuant la meta en 28 minuts i 44 segons. Marta Vilanova i Lucía García van ser segona i tercera respectivament. En masculí es va imposar Oriol Alcaraz amb 27 minuts i 35 segons, Joan Cadena va ser segon i Iker Bernal tercer. I tota la participació, la màxima inscripció que pot haver en una Copa Catalana Infantil són un centenar de nens i nenes. Aquí n'hem tingut 85, però ens donem per satisfets perquè és un dia una mica especial, és un dia de verbena, hem tingut que fer vindre o inscriure i participar corredors que venen de Palafrugell, venen de Girona, venen de Vilaseca, venen de Montroig, venen d'arreu Catalunya i per a nosaltres 85 inscrits és un èxit. En prebenjamí va guanyar Biel Ortega, en benjamí Izan Delgado, en principiant Eloi Ramos i en alevi Marc Zafra. La pròxima prova d'aquesta competició tindrà lloc el 30 de juny a Palafrugell amb el campionat Catalunya Cronocincama Alevi Infantil. Atenció, perquè ja tenim les fèmines al circuit. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 26 de juny. Que tinguin una molt bona nit.